ara fa aproximadament un mes es va celebrar la cloenda del 6è voluntariat per la llengua a La Palma. Per aquest motiu, aquesta setmana podrem veure l'últim reportatge que La Palma TV va gravar ara fa un any sobre aquesta iniciativa ja consolidada al nostre municipi. Aquesta vegada, la Rosa Riba, com ja va fer l'any 2012, va participar com a voluntària per ajudar la Cristina Moreno, aprenent que va participar per primera vegada en el voluntariat. La Cristina, de 21 anys, va néixer a les Illes Canàries i el seu idioma matern era el castellà. Sí. En el moment de gravar aquest capítol, ja feia 2 anys que vivia a La Palma, a causa de la feina de la seva mare. El seu germà, però, ja feia temps que vivia a Cervelló. Malgrat el bon temps de les Canàries, ella ens confirma que prefereix la temperatura del nostre poble, en comptes de sempre tanta calor. Tota la seva família viu a Menorca, excepte el seu pare, que viu a les Canàries. Tot i que cada estiu va a l'illa Balear, diu que no domina del tot el menorquí, encara que el seu accent és força marcat. I l'esquerra i la dreta d'una pastisseria... Ah, molt bé. Sí, i res més. A causa de les similituds entre el dialecte menorquí i el nostre, a ella no li sembla extremadament difícil el català central, tot i que de vegades confon paraules. De fet, en l'examen que va fer en les classes de català i per al qual la va ajudar a estudiar també la seva companya del voluntariat, la Rosa Riba, va treure un 9,9. Vam estudiar la família, que va ser el meu fallo, la fruita i la verdura també va sortir, també descripció física de les persones. En l'examen oral també entrava les hores i les direccions, l'esquerra, la dreta i més. I per què és el teu primer any del voluntariat, eh? Sí. Per què et vas apuntar? Per parlar millor el català, per conèixer persones, per passejar pel poble amb la voluntària. I què en penses? Les expectatives s'han assolit? Sí, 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 l'any que ve tornaré una altra vegada. La Rosa, la voluntària, per la seva banda, quan es va assabentar que podia tornar a participar en el voluntariat, no ho va dubtar ni un moment, perquè l'experiència anterior li va agradar molt. Ella creu que és una experiència molt positiva perquè coneixes gent nova i és una manera d'ajudar altres persones a desenvolupar-se en català i perdre la vergonya. I què en penses de la voluntària? Molt maca, és molt simpàtica i m'agrada molt sortir amb ella, conèixer el poble, sí, sí. Doncs la Cristina i jo hem anat molts dies a caminar, perquè així aprofitant i fem una miqueta d'esport i hem estat xerrant moltíssim. Hem allargat no una hora, potser ens hem estat 2 horetes o... Bueno, un dia, jo crec que 2 i mitja, vam estar molt... També vaig ajuntar-la un dia amb les meves amigues fent un cafè al forn, perquè va ser el dia que vam estar ella i jo durant força estoneta doncs, preparant l'examen que tenia i li vaig dir, tu porta tot el que et faran, els exercicis que et faran fer i evidentment ha tret un 9,9 perquè ho feia molt bé. No, ha sigut molt fàcil la Cristina, perquè, a veure, el menorquí s'hi sembla bastant al català. Hi ha 4 cosetes, no?, que el diferencien del nostre idioma, però... No, ha sigut fàcil, inclús m'ha agradat, perquè feia temps que no sentia. El que passa que sí que és veritat que potser confonen algunes paraules. Llavors, primer li surt el menorquí i després el català. Però no, la Cristina és un crac, o sigui, ha sigut una excel·lent alumna, i tant que sí. Potser li posa una mica més la pronúncia de les S, la sorda i la sonora, i les O's obertes, les O's tancades. Però hem rigut molt, ens hem passat bé, sí. Fins al principi dels accents, sobretot de les O's i les S obertes. Perquè clar, arriba un punt que, no sé, fa que hi hagi un punt de gràcia, no? Perquè tu ets O's i jo,
sona igual que os i ella sí, i tu no. I digue tu, i ella, digues os, i ella, os. I dic, no, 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 os, obre la boca, mira'm la boca. Cristina? Sí, sí. La Cristina creu que és molt útil apuntar-se al voluntariat, sobretot si ets aprenent o aprenenta, perquè a més d'aprendre català, fas un esforç molt important per enfrontar-te a la teva pròpia vergonya i a la por de conversar en públic en una llengua que en principi no es domina. Amb aquest últim reportatge tanquem la sèrie dels 5 capítols que entre l'any 2012 i el 2013 la Palma TV va gravar fent un seguiment de diferents parelles i trios apuntats durant aquests 2 anys a La Palma. El voluntariat es continuarà duent a terme en un principi any rere any, de manera que des de la nostra tele local us animem perquè hi seguiu participant. D'estiu? Sí. No, encara no. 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 He fet una setmana al juliol. Sí. I la resta tot l'agost. Quan fa més que l'agost? Sí, no és el mes que més m'agrada, eh?